Muy buenas, amigos de Televisión de Almassora. Hoy en el programa de Prop recibimos la visita de Carmina Martí Navarro Mollà, es teniente alcalde y regidora de, urbanismo, de territorio, también de, y de muchas más cosas, pero mejor mos ho conta ella quines novetats tenim. Carmina, molt bon dia. Bon dia a tots. Carmina, una de les preguntes que mos fem molts veïns d'Almassora i que sent per el carrer moltes vegades és què està fent l'Ajuntament ací? Però és que passes tres carrers més cap allà i n'hi ha una altra persona. Què està fent l'Ajuntament ací? Tots els carrers alçats, tot això. Carmina, mos pot ficar al dia de què és el que estem fent a l'Almassora i quins són els projectes que van a realitzar-se dins de poquet. Si te pareix, comencem, per exemple, per els que estem fent, el carrer Sant Jaume mateixa. El carrer Sant Jaume és evident perquè abarca un tramo molt ampli, molt llarg, des de més o menys l'altura de la guarderia a la Llimeta fins al carrer Sant Lluís, i una part del carrer Sant Lluís també s'executarà després, i és evident perquè és una entrada al poble i la gent ho veu tallat en un sentit de circulació per les obres, per tant molta gent ho haurà vist. Jo tinc que dir que conforme tu has dit, n'hi ha moltes obres i més que n'hi hauran. I vull explicar-li a la gent un poc el perquè concentrades en aquest espai de temps, totes juntes. Normalment s'intenta que les obres no coincidisquen moltes d'elles per no impedir la circulació tan peatonal com de cotxes, com motoritzada. Però el que passa és que, com així m'he explicat moltes vegades, estem desenvolupant un projecte d'inversió, els fondos FEDER, el que així hem dit moltes vegades, l'estratègia EDUCI que vam presentar en el 2017, i s'ha d'acabar en l'any 2023, i clar, ara ja estem acabant pues, totes aquelles obres que s'han quedat pendents d'executar. El que ha passat en aquest últim temps és que moltes d'aquelles obres estan pendents de fer, com ara puc relatar algunes d'elles, perquè s'han estat preparant els projectes. Els projectes no s'alça un paper a un despatx de l'Ajuntament o una pedra i n'hi ha un projecte, sinó s'ha de pensar i s'ha de treballar, i han costat alguns. Per això, en este any que queda, en esta part que queda del any 2021 i l'any 2022, pues serà temps de moltes obres, i la gent veurà, pues això, que hi ha moltes obres alhora. No tindrà res que veure la proximitat d'eleccions, ja ho dic jo, falten dos anys, però no és això el motiu, no és perquè vindran eleccions i ens apretem per arribar i per a fer les coses que no hem fet de no sé quants anys, i no té res que veure en això, sinó que té que veure en què s'està complint un pla d'inversió que ve marcat per una estratègia que ens financia Europa i que té un termini que s'ha d'acabar en el 2023. Per tant, ara s'ajuntaran moltes obres. Per tant, ja avance que serà temps de moltes obres, i demane disculpes per les molèsties. No per les obres, perquè les obres són pa bé, per les molèsties que tota obra genera. I hem de pensar que l'any passat va ser un any una miqueta mort per el Covid i tot. L'any passat, en quant a inversions, ho vam notar primera, perquè n'hi havia molts projectes, com dic, que encara no estaven suficientment madurs i se'n tenien que elaborar, i la suspensió de tots els terminis administratius de més de 2 mesos va fer que ho endarrerir a tot cap a final d'any, i si tu les coses les llances a final d'any ja no arribes, ja tot ho posposes per l'any següent. Per això, per exemple, aquesta obra del carrer Sant Jaume, el projecte el van acabar els tècnics fa ja molts mesos, i ja estava l'any passat preparat per a treure's a licitació, i tot ho va endarrerir i ja ens hem plantat en el 2021. Aquesta obra que ara se veu al carrer Sant Jaume possiblement s'haguera pogut fer perfectament a finals del 2020 o dins de l'any 2020, si no haguera passat el que va passar. Per tant, esta, que sí que era un projecte que ja se tenia preparat de fa molt de temps, perquè com la gent sap, s'ha fet en fases, i el projecte estava fet des del principi, no el desenvolupament del projecte d'execució, però el bàsic estava fet des d'un principi i s'ha anat executant per fases. Esta és la quarta, la més àmplia, la més ambiciosa i la que més tram abarca, que és la que culminarà tota la inversió i la remodelació integral, conforme diem, del carrer Sant Jaume, i conforme explicàvem ja fa temps, una entrada al poble, una eixida, una ruta per anar a treball, una ruta per a disfrutar, una ruta peatonal. Tot això ho vam voler conjugar en el que ara se veurà, i el que veurem en el resultat, quan acabi, pues, serà un carrer molt distint al que teníem fa anys. Ja se veu ara, en quant que encara que de forma provisional,
ja n'hi ha una ruta peatonal senyalitzada en terra per a que la gent poguera disfrutar-la i ja se va estretir els carrils de circulació per a que la velocitat s'amainara. Vull dir que ja s'intuís el que allí ara serà en un futur, però quan se veig acabada tota la franja més ampla, se veurà un poc quina és la idea que van ficar damunt de la taula i se veurà el resultat i la gent podrà juzgar. Parlàvem del carrer Sant Jaume, però no ens podem oblidar de que per molts punts del poble, vaig dir, avui mateix estava bé, per davant del carrer Cisneros, estan alçant els carrers i tot, i ficant tuberies noves, què estem fent? Pues aquest tipus de coses són obres de manteniment, allà on hi ha problemes i s'estima que s'ha de reposar una infraestructura se fa, s'aprofita pues, ara a l'estiu per a fer aquestes xicotetes coses i això pues, entra dins del manteniment. Nosaltres hem ficat aquest últim any molt d'interès en el tema d'aquelles xicotetes obres relacionades amb pluvials i amb col·lectors per a millorar el tema d'inundacions, perquè l'any passat va ser un any de moltes tormentes. La gent entesa en canvi climàtic diu que lamentablement estem en aquest procés i que n'hi haurà tormentes d'aquestes com la del dissabte, sí, encara sí, que no va ser de molta aigua, però que això ens ho tindrem que trobar i el Mediterrani és una zona d'aquestes tormentes, de les danes que diem ara, però l'any passat, en el 2020, va ser de moltes tormentes i molta gent de moltes zones diverses del poble se queixava de que quan tenien una mínima tormenta s'inundaven i jo vam prendre la determinació d'enviar els serveis tècnics a avaluar totes aquestes queixes que ens anaven a arribar per a veure quines possibles accions de millora, un diagnòstic i després un pla de treball podien ficar damunt de la taula. I en això estem. Aquestes obres que tu estàs mencionant són més de manteniment, però ara tenim en un futur immediat obres programades que, fruit de subvencions que hem demanat, tot el treball que vam fer de diagnòstic i de preparar les obres, ho vam diversificar en distintes inversions, en subvencions que vam que se podien adaptar, i precisament fa uns dies ens han resolt favorablement una d'elles de la Conselleria de Medi Ambient, que executarem dins d'este any, i també tenim la resolució de fa poc de la subvenció de Diputació, de Reactivem Obres, que dia la Diputació, que vam demanar 42.000 euros també per a fer millores en aquestes zones, que puc explicar un poc allà on ho dirigirem. La de Diputació, que també se'ns aprova fa poc, abarcarà millores a la part d'entrada del carrer Sant Jaume, a el que la gent coneix com la Folla. Després d'aquella rotonda se va observar, se van queixar els veïns d'aquelles urbanitzacions properes, se va observar que aquella rotonda replegava tota l'aigua que baixava del polígono del Mijares i que la pendent era tremenda que baixa a zona i que se abocava tota dins del carrer Sant Jaume i la gent d'aquestes urbanitzacions patia. Els veïns se'n van vindre a queixar, vam anar a veure-ho, jo em vaig comprometre amb ells a estudiar alguna solució senzilla me referís, que no fos una solució hidràulica d'una gran inversió que ho allargarà en el temps, sinó algo que se poguera executar ràpidament. I l'actuació la vam presentar a la subvenció de Diputació, se'ns ha aprovat i la farem. Després teníem també unes queixes a la zona de darrere, de paral·lelo a l'avinguda Boqueres, allà on vam actuar en el carrer Bici l'any passat i les obres de l'any passat, a l'altura del carrer Barcelona i carrer Alacant, allí aquella gent d'aquells blocs de finques que són uns pocs blocs de finques tots iguals. També se'ns han queixat moltes vegades d'inundacions a la mínima, també el tècnic ho va avaluar i també es van comprometre en els veïns que miraríem com s'actuava i el mateix en la subvenció de Diputació pues, també tenim una actuació per a millorar la replega de pluvials i els col·lectors de pluvial en aquesta zona. I això seria i una altra que seria la replega ja i la canalització a la part de la depuradora per a enviar-lo directament al riu. I això seria una inversió de 42.000 euros dins de la subvenció de Diputació i una altra per un muntant de 40.000 euros més, que és la que ens ha financiat la Conselleria de Medi Ambient, al 50%. I això la centraríem en el barri de Fàtima, a la zona del carrer 9 d'Octubre, carrer Transformador, fins al carrer Santa Laura. Allí també teníem moltes queixes, allí pues, no hi ha res de pluvials, i per la pendent del terreny i perquè l'àvia sempre va buscar això, la pendent i els causes naturals, allà està el barranc, pues, exactament l'àvia fa el que naturalment té que fer, que és buscar el seu cauce. No?
i allí pues, a la mínima ploguda també n'hi havia inundacions, la gent se'ns ha queixat, el tècnic també ho va avaluar i també anem a fer allí una millora de la red de pluvials, que no n'hi ha, per a replegar en separat de lo que és la xarxa de replegar d'aigües brutes, que és la que ara se ho estava absorbint tot en casos de pluja. I aquestes són les actuacions que ara tenim en marxa. I a banda d'aquestes dues subvencions que tenim que executar dins d'aquest any, també tenim una altra partida, ara que s'ha aprovat una modificació de crèdit, que també farà xicotetes actuacions en distintes zones del poble per a millorar esta problemàtica. Per tant, és un tema que ens va valer, lamentablement, i que la gent no m'entenga mal, totes les tormentes últimes, però ens va valer per fer un diagnòstic. Vull dir, jo agraïm que la gent ens notifique aquestes problemàtiques puntuals, perquè tots aquells grans problemes els coneixem, tots sabem la problemàtica que n'hi ha a la platja, que hi ha algunes vies, però potser n'hi ha coses molt concretes, en carrers molt concrets, que si la gent no ho diu, doncs no ho sabem, no ho coneixem. Agraïm que la gent ens aporte i que, en la mesura de lo possible, intentem donar pues, la solució que se creu que podrà, si no solucionar-lo al 100%, millorar esta problemàtica. En això estem i veiem a veure en el temps quin resultat dona. Sí, perquè a Almassora no són soles l'Ajuntament, els concejals i l'alcaldessa, som tots els veïns, no? I tots els veïns tenim que arrimar l'ombro per tindre un poble més limpio, més asseat i amb menys xarcos. També molesten, no? Sí. Estava pensant, me llama l'atenció, a quin plan no vos heu adherit demanant subvencions? Resistiré, Habitat, FEDER, ara reactivem, que és que veu algun reactiu. Nosaltres tot allò, ja ho hem comentat més vegades, tot allò que pensem que se'ns pot adequar a una idea de treball que tenim sobre la taula, ho aprofitem. Estes, per exemple, la de Diputació era una temàtica bastant àmplia, podíem haver presentat qualsevol obra, però com ja teníem aquest treball de les obres hidràuliques, doncs és el que ens vam demanar, el que hem destinat. La de la Conselleria de Medi Ambient era específicament per això, la vam veure i vam creure que s'adaptava i la vam demanar, però en qualsevol àmbit que creguem que ens podem acollir i que es pot beneficiar, la presentem. Estem desenvolupant els fons FEDER de l'any 2017, ja ho han dit així moltes vegades. Hem presentat ara projectes molt ambiciosos en unes àrees, en uns àmbits d'actuació molt amplis per al tema dels fons de reconstrucció, per al tema europeus, per al tema del Covid, que s'han ficat ara damunt de la taula i estan per resoldre. I ara, recentment, la setmana passada, també hem presentat un document, una memòria, per acollir-nos a una subvenció de la Conselleria d'Habitatge, que se diu el Pla Conviure, que també pensàvem que se'ns podia adequar en moltes zones del poble, perquè parlava de zones de donar-li una nova vida a un barri, de donar-li pues, un nou ús, de parlar d'un àmbit d'actuació més ampli i en xicotetes actuacions que canviara, com dic, la vida i la manera d'interactuar de la gent. Teníem distintes zones del poble que se'ns acollia, se'ns adaptava a esta idea que llançava la Conselleria d'Habitatge, però ho han presentat al carrer Sant Fernando, que és un projecte que estem treballant, que vam presentar a la ciutadania fa possiblement mes i mig. Estem treballant el projecte i n'hi ha un despatx redactor extern que està fent el projecte de remodelació integral de l'Avinguda Castelló i del carrer Sant Fernando. Així ens ho vam contar a la gent de forma prèvia, quina és la idea que estàvem damunt de la taula, i la gent va poder escoltar-lo i opinar. I tenim el compromís d'explicar-los quan estigui el projecte acabat, d'explicar-los com ha quedat i de donar-lo a conèixer. Com dic, en el pressupost tenim aquest any 600.000 euros que anàvem a financiar en els fons FEDER que estem desenvolupant. Sabem que aquests 600.000 euros se queden curt per a tota l'actuació de tot l'àmbit, però el projecte l'estem fent i, per tant, sabem que se queda curt i sabem que el projecte pot ser molt més ambiciós, sentint el que la gent ens va dir, perquè allí sí que era una de les zones que sabíem que n'hi ha un greu problema d'inundació, perquè ja ens ho havien donat a conèixer els veïns i perquè se sabia que és a l'Avinguda Castelló, n'hi ha un greu problema d'inundacions, i en aquest motiu va ser el que se va començar a treballar en aquest projecte. A partir de que la gent ho va demanar fa un parell d'anys en pressupostos participatius, no se va poder executar perquè la quantia no s'adaptava per a una obra tan gran,
A partir d'ahir hem estat treballant i ja ho sabem, però quan vam fer la reunió l'altre dia en la Casa de la Cultura es va valer perquè la gent pràcticament li va aparèixer alguns bé, alguns millor, alguns pitjor, el que presentàvem en superfície, però la gent el que se va queixar és d'això, de la problemàtica que pateixen a les seues cases, que s'inunden. I això ens va valer, per tant, la enginyeria encarregada de fer aquest projecte se'n va anar en la idea de que tenien que de ficar tot l'interès possible en solucionar el tema de l'aula. Per tant, i en resum, ja sabíem que aquests 600.000 euros se queden curts, però després de sentir a la gent sabem que que se quedaven encara molt més curts perquè la problemàtica que tenim que resoldre és aquesta. En una cosa i l'altra se va publicar aquesta subvenció, aquest programa, que és un programa, com dic, ambiciós, de conselleria, i creiem que s'adaptava, i l'hem presentat la setmana passada per al Pla Conviure, en un total de 700.000 euros més, que ahir el limitàvem a un col·lector, li fiquem que allí fa falta per aliviar tot aquest problema d'aula, a banda de les actuacions puntuals que se podien acometre, fa falta un nou col·lector de pluvials que aniria directament, connectaria a la depuradora, és una inversió important, i a banda pues, en superfície el que estem parlant de la millora del carrer Sant Fernando, això és el que hem presentat ara a Conselleria. Esperem que vinga aprovat, i si no ve aprovat pues, tindrem que buscar la finançació alternativa per part nostra en recursos propis, però això és l'última que hem demanat. I el que li expliquem a Conselleria és que la millora d'aquesta zona treballarà en favor de diversos aspectes, una com no en millorar el tema de les inundacions i la millora de tota la canalització d'aules pluvials de la zona, però també li diem que el carrer Sant Fernando és una via, un eix important de la població que uneix distintes zones del poble i que intercomunica la zona centre, la zona de connexió en els barris, la zona de connexió en centres comercials, en Castelló, en Borriana. Li diem que la zona de repercussió que tindria aquesta actuació és molt àmplia i que, per tant, una actuació en el carrer Sant Fernando tindria repercussió en el canvi d'hàbits i en el canvi de rutina de molta gent. Així ho hem intentat explicar i així ho hem defensat, i esperem que Conselleria ho valore positivament i resolga el nostre favor, com dic, això és l'última. Sí, segur que sí, segur sí. Que sí. Bueno, doncs pues seguim en les nostres zones, no me n'anem molt a lluny del carrer Sant Jaume, la vila, les comencem? Sí, la vila, el projecte està acabat i estan pues, tot en el procés administratiu i esperem començar-ho des d'aquest any, ja hem dit moltes vegades així també, que la segona fase és la plaça Major i és tots els carrers travessers que van des de la plaça de l'Església fins a la Picaora, els carrers travessers entre carrer Damunt i carrer Major. I esperem també que siga una realitat en uns pocs mesos. L'acabat, com no, és el mateix que hem fet al carrer Damunt i el tractament és el mateix, l'ús peatonal, fonamentalment, se limitarà l'accés de la gent en general i s'autoritzarà als veïns per accedir a la zona de la mateixa manera que s'ha fet al carrer Sant Joaquín, que entenem que, donat els malentesos inicials, pensem que el funcionament és el correcte. Sempre quan se comença una mesura totalment novedosa, que així al poble no n'hi havia ninguna, com era limitar l'accés en un sistema com ara va ser el semàforo, l'accés a la gent i fomentar l'ús peatonal, en principi sabem que això crea disfuncions, que va crear problemes, gent que pensava que se l'havia d'autoritzar i no se l'havia autoritzat. Jo crec que tots aquests problemes els hem resolt i en voluntat de tots nosaltres és resoldre els que quedem per solucionar. Si alguna persona creu que no té un passe autoritzat i deuria tindre el que se fiqui en coneixement, de nosaltres, que la voluntat sempre ha sigut resoldre i facilitar que la gent que viu allí o té que accedir per accedir a casa un familiar o un major a la zona que hem limitat ara, que pugui entrar. No volem impedir la vida de la gent que viu allí, el que volem és, al contrari, facilitar-li la vida a les persones que volen gastar-lo a peu, que fa un temps pues, no se podia. Tots recordem les voreres que n'hi havia al carrer Damunt, que eren totalment inaccessibles, i la gent, que la població de la vila pues, té una edat pues, més elevada que possiblement la resta del poble, tenia sèries dificultats per a caminar, tenia que anar pel mig del carrer.
Vull dir que nosaltres no volem molestar ni entorpir la vida de ningú, sinó que facilitar-la i donar unes condicions de vida més favorables i que l'entorn de la vila siga un entorn més agradable per a la gent que viu allí, però també per als que no viuen i volen anar a disfrutar-lo, perquè sempre hem dit així que és el nostre nucli antic, el nucli històric, i que s'ha de potenciar. Per tant, nosaltres, lligada a aquesta actuació que des d'aquest any se començarà, de la plaça Major i els carrers travessers. A la plaça Major, tot el món sap que n'hi ha llocs d'aparcament, hi ha aparcat gent, veïns de la zona, que quan acabi l'actuació se veuran limitats en l'aparcament, conforme se va fer a la plaça de l'Església, que ara no se permet aparcar de manera contínua, una cosa puntual sí. Com dic, no volem impedir la vida ni la tranquil·litat dels veïns i per tant hem ficat en marxa una alternativa que és habilitar un solar proper a la zona per a que la gent pugui aparcar en facilitat, i ja el tenim, ja s'ha licitat aquest solar, ja s'ha obert i ja s'ha aprovat, i ja tenim un solar proper a la zona que tindrà accés per la plaça de la Molineta destinada a aparcament, i la gent que se veurà impedida o limitada a aparcar on ara aparcava podrà anar allí proximitat relativa de sa casa, no tindrà la porta de casa, però una proximitat relativa. Per tant, jo crec que és un canvi d'usos, un canvi d'hàbits, però també la gent quan s'adapta tampoc se veurà molt perjudicada en el seu dia a dia. No obstant, els veïns d'Almassora, i parlo per mi principalment, com estem tan ben acostumbrats a aparcar a la porta de la nostra casa, quan aparquem a 100 metres ja mos pareix que això és una cosa exagerada. Si t'ho diguem a algú de Madrid s'estaria rient tots els dies, no? Jo te dono la raó, eh? Jo crec que tots nosaltres, en els que m'incloc, estem acostumats a aparcar a la porta de casa, i és veritat, i és una realitat, perquè vivim en una zona còmoda, en què no tenim problemes o excessius problemes per a aparcar, i que a tots ens agrada aparcar el més proper de la nostra casa o del nostre treball o quan anem a fer una gestió o una compra. Però entenem que els temps han de ser d'una altra manera i que en algunes zones han de canviar els usos, i en aquelles zones en les que és matemàticament impossible combinar el trànsit rodat en els peatons, etc., perquè per a l'ample del carrer no dona, i perquè precisament en la vila doncs pensem que és adequat donar-li estreta també per a que en el futur els usos se puguen anar pensant i millorant, a veure quins usos se li poden donar i quina altra vida se li pot donar a aquesta zona. Jo crec que tenim que pensar que els temps canvien i que tenim que adaptar un poc els nostres modes de vida. La responsabilitat nostra de l'administració, jo crec que és pensar i donar aquestes alternatives per a que a la gent no se li impedisca o se li dificulte molt la vida. Per tant, anem pensant aquelles coses que es poden millorar, però que aquestes iniciatives avui en dia és el que està, diguem, en la normativa general i quan demanes una subvenció has de primar l'accessibilitat, o si no fiques accessibilitat no pots optar ni siquiera a ninguna d'aquestes subvencions que estem parlant, i l'accessibilitat té unes normes i s'ha de complir un ample i s'ha de complir un paviment i s'ha de complir, etc. Vull dir que no podríem siquiera optar a moltes de les subvencions en les que estem optant si no afavorirem, per exemple, l'ús peatonal i ciclista, i això que molta gent li costa d'entendre, jo ho sé i jo ho entenc també perquè li costa d'entendre, ha de saber que no se poden fer moltes d'aquestes actuacions si no se fica un element com és primar l'ús peatonal i l'ús ciclista. No se podria fer aquestes actuacions perquè tota la normativa europea i la normativa cada vegada més estatal és el que demana. Per tant, hem d'anar ahir i hem d'anar combinant. Per exemple, al carrer de Sant Fernando, que ho van presentar l'altre dia a Ciutadans, allí també s'ho vam dir ben clar, allí també se lleven llocs d'aparcament, perquè en la manera que està configurada ara el carrer doncs és impossible mantenir-lo de la mateixa manera, perquè té un cordó d'aparcament a un costat, un cordó d'aparcament a un altre, en cada un dels sentits. Això és una configuració ja d'entrada estranya per a una avinguda, poc amable. Si volem fer qualsevol actuació, hem d'anar a llevar alguna línia d'aparcament. Per tant, a la gent no s'ho vam dir ben clar, sí que se lleve, no anem a dir no, ho farem més bonic, més ample, més útil i més utilitzable per als peatons, però no tocarem cap aparcament. Això seria dir una mentira i no ens agrada tampoc dir el que no és. Si no, té que donar l'ample de la vorera, per donar-li ample a la vorera has de llevar aparcaments. I per a donar altres usos, també.
Què han fet en el que està fent l'empresa d'enginyeria que ho està treballant? Intentar distribuir-lo i el que perden en un lloc, guanyar-lo en un altre. Encara així, se perdran. Què farem nosaltres? Buscar alternatives com el que ara estem parlant a la vila. Buscar alguna alternativa propera, o bé d'un solar propi, o d'un solar que puguem traure a licitació com ara hem fet, per a que el que diem, que la gent que visca allí no visca molt perjudicada la seva vida i el seu dia a dia, però que els llocs d'aparcament s'han d'anar limitant i que l'ús del cotxe s'ha d'anar racionalitzant en iniciatives. Fa dos dies va vindre el conseller a Almassora i ha presentat el Pla de Mobilitat Metropolitana, que és un pla que presenten per a millorar la mobilitat tant d'ús particular com sobretot de transport públic a tota la zona de lo que entenem per ara metropolitana de Castelló. És un document que trauran publicat, ens va dir, després de l'estiu. Jo crec que serà molt interessant d'analitzar perquè diu coses molt interessants. I una d'elles, les que va mencionar allí la directora general, era que van a crear en distintes zones espais, aparcaments, per a que la gent pugui anar en el seu cotxe i el dice i bé pugui compartir en altres persones una ruta, doncs una ruta de treball, que la gent poguérem a les afores del poble tindre un aparcament per a que la gent deixar el cotxe i poguérem compartir dos o tres persones un vehicle per anar a treballar a un polígon. I ser ús sí. És una zona, és un aspecte que este pla de mobilitat metropolitana té present i jo crec que és molt útil. I també va explicar que van a crear altres zones d'aparcament en el que la gent podrà deixar el cotxe i podrà facilitar un transport urbà. Vull dir, propers a una connexió d'una línia d'autobusos o d'una estació de tren, que ja era un aparcament públic, que la gent poguera deixar el cotxe tranquil·lament i d'ahí podrà agarrar un transport per anar a Castelló, a Benicàssim o a Oncrega. Jo crec que aquests usos, si se fomenta i se dona aquestes possibilitats, és molt útil. Pues lo mateix en els llocs de residència. No podem omplir els nostres llocs de vida, on disfrutem de la vida i on el nostre temps lliure jo crec que ha de ser de més qualitat, únicament de cotxes. Pensem, intentem pensar aquells espais de les ciutats en els que puguem disfrutar més del nostre temps d'oci i els cotxes els podem apartar. A on? A 2 quilòmetres? Pues tampoc, però un poquet d'apartats que tu te pugui ser fàcil accedir, però que ja no el tingués tampoc directament a la porta de casa. I això és la idea en la que treballem i en tots els treballs que portem a terme, pues, primem. Sí, a més el nostre poble de punta a punta són 2 quilòmetres, que és un passeig on que està molt agradable. Carmina, tu i l'alcaldessa sou molt partidàries sempre del diàlogo en els veïns, de proposar les coses. Què tal se vos recibís o què tal se vos trata en aquestes reunions? Els veïns entenen la vostra problemàtica? Pues mira, jo tinc que dir que sí. Jo reconec que és veritat que ens agrada i que moltes vegades convoquem encontres totalment oberts que possiblement vist des d'un altre punt de vista diria, i ho dic en sinceritat, potser algun altre company o algun altre poble diria que és un poc atrevit, perquè quan tu convoques una cosa totalment oberta, pues, evidentment, si pot vindre qualsevol, pues, qualsevol te pot preguntar o plantejar qualsevol tema. Ho fem, ho hem fet ja moltes vegades i el resultat és molt bo. A nosaltres en general, l'alcaldessa rep gent de manera constant a qui sol·licita, jo també. Aquí me sol·licita per temes directament d'urbanisme i si és una altra cosa, pues, faltaria més. En el dia a dia és la nostra manera de treballar, de tots els regidors, però possiblement ella ho ha agarrat com una dinàmica de treball un dia concret. Jo, per la regidoria que porto, possiblement atenga més gent, pues, és evident, perquè tinc relació amb més persones, però a banda del dia a dia ens agrada presentar els projectes, ens agrada parlar les coses, compartir-les de forma prèvia algunes i després quan estan acabades, i sempre l'experiència sempre ha sigut bona. La gent ve i nosaltres tenim l'obligació d'escoltar el que diuen i si podem contestar-ho, evidentment ho contestem. I després ja no només això, moltes de les propostes que diuen s'arrepleguen i sí que tenen utilitat. Jo he dit, la més recent que tenim és la convocatòria que se va fer per a explicar els criteris previs de treball, perquè com dic, el projecte no estava quasi ni començat.
de l'Avinguda Castelló, el carrer San Fernando, i jo tinc que dir que va ser útil, perquè a banda d'estar l'alcaldessa i jo, estaven dos tècnics municipals, directors d'este projecte, però estava també el despatx d'enginyeria que l'està redactant. Hi havia una persona allí, una professional, una enginyera, i li va servir molt, i va ser molt útil el que la gent va comentar, ja t'ho he dit abans, en referent al tema de les inundacions. Sí, sí. Se va portar la idea de que allí el tema fonamental és ISE i que l'han d'analitzar més exhaustivament encara del que pensaven o del que nosaltres els havíem dit, i això és molt útil. I ja me van dir, ese mateix dia allí, ja me van dir, tindrem que ajustar l'àmbit d'actuació en superfície, perquè els diners se mos aniran quasi tots en el tema de l'aula. Bueno, pues jo no sé dir que no. Ara quan presentem el projecte li explicarem a la gent de lo que vam dir l'altre dia, a què ha quedat i per què. Possiblement vam dir que faríem més tros i no farem tant en estos diners, diguen els 600.000 euros, pues perquè han vist que el problema d'inundacions és més greu del que pensaven i que anem a destinar més diners ahí i ningú problema. Estic avançant una idea que no la sé perquè encara no tinc el projecte, però en base a la idea que me van dir ese dia ja ho sabem. En definitiva, ens agrada treballar d'esta manera i la gent mos acull bé, i la gent és molt respectuosa, també ho tinc que dir, la gent sempre ve de molt bones maneres, escolta el que expliquem i després pregunta, per tant, és molt respectuosa i ho agraïs, i és el que volem, que la gent participe. Perquè jo crec que quan als ciutadans es dona participació i es dona a conèixer el que estem fent, se sent més implicat i no tenim ningú problema de continuar treballant d'esta manera. Ho hem fet quan vam fer la presentació del carrer Sant Jaume, ja ho vam fer. Quan fa 3 anys estàvem començant a treballar en el projecte del carrer Sant Joaquín, ho vam fer. Ahir va vindre molta gent. Recorde que Issa va ser un poc més polèmica, no per res, sinó perquè plantejàvem lo de la peatonalització i allí va sentar un poc més estrany, a poc això s'ha anat treballant, però bueno, és el que hi ha, la gent té dret a expressar el que creu i per tant seguirem fent-ho, l'experiència per a nosaltres és molt bona. Sí, però és que la vila ha sigut la primera zona gran en ficar el pas peatón principalment. No la teníem encara massa entesa. Suposo que la pròxima obra que se faci a pas peatons, pues sí que ja l'entendrem. Parlem dels polígonos, tenim algo pensat per a ells? Sí, tenim també per a este any una subvenció que ens va concedir l'IBACE de 200.000 euros per al polígono al Mijares, és el primer que anem a treballar. I de moment este any només vam demanar per a este polígono, entre altres coses perquè teníem un any tan carregat de projectes, ja ho estic explicant, tots els que tenim en marxa, fent-se d'obres i projectes elaborant-se, que no era any per a més coses, això és la veritat. Tenim memòries valorades i idees per a presentar als altres polígonos, però este any vam demanar per al polígono del Mijares i se'ns va aprovar i tenim 200.000 euros que també s'està acabant el projecte, també l'ha fet un despatx extern i crec que ja estarà pràcticament acabat i a partir d'ahir a executar. És la millora en quant a superfície, millora dels accessos, millora del carrer principal, bueno, pues honores en general per a canviar l'aspecte i la mobilitat un poc al polígono. El polígono del Mijares és molt vell i bueno, ha tingut inversió limitada, pues, més que de manteniment i de l'asfalt i poques coses més, i pensem que algunes coses n'hi hauria que canviar i això la tenim present per a este any. També una altra subvenció que vam demanar. Algun carril bici per allí? Sí, sí, clar, al carrer Indústria va un carril bici. Pensem que unir això unirà el carril bici que aniria per la zona més a la part de Castelló i unirà el carril bici, ja veurem com se connecta en el del carrer Sant Jaume, en el que ara s'ha començat a partir d'una altura, però que s'ha de continuar a la zona més de connexió en els polígonos. Unir i donar connexió en carril bici, la possibilitat de que la gent pugui anar el que vulgui al seu lloc de treball en bici, pensem que també és fonamental. Per tant, al carrer Indústria va un carril bici, sí. Perfecte. Desplacem-nos una miqueta, i anem a la nostra querida playa. Com no, hem de parlar d'aquesta cèlebre pantalla verda, compra de terrenos, com la tenim?
Pues ara fa menys d'un mes, crec que era el dia 15 de juliol, vam convocar a tots els propietaris que tenen terrenys en el que li anomenem la pantalla verda, terrenys qualificats com a parc públic, i es vam explicar el que preteníem fer. Es vam convocar també d'una manera oberta, com comentàvem abans, tots junts, i després s'està entrevistant bàsicament el tècnic, perquè és una qüestió tècnica, de forma individual en cada un d'ells. Però el que es vam explicar fa 2 o 3 setmanes va ser exactament el que volíem fer. Tenim la intenció d'adquirir de forma voluntària, de mutu acord, aquestes parcel·les, i es vam oferir ja una valoració. Nosaltres expliquem i es vam explicar que, evidentment, tenim, per la qualificació que té en el plan general, tenim dret d'expropiació, per tant, és una opció que no descartem, podríem expropiar tranquil·lament, però que pensem que si se pot treballar d'esta forma seria més ràpid i possiblement més beneficiós per als particulars, per als propietaris. Més ràpid sense ningú dubte, perquè el tràmit és més àgil i, per tant, jo crec que ens beneficiem tots. Nosaltres ens interessa fer-ho ràpid, però al propietari que té interès també en vendre-ho, perquè sap quin destí té des de fa més de 20 anys, des que el Pla General ho va qualificar des de parc públic, saben que això és un terreny no urbanitzable, un terreny rústic, perquè la gent ho entenga, que no té possibilitat de creixement de ningú tipus, per tant, saben que és això el que n'hi ha, i quin destí té. Per tant, aquelles persones que tinguin interès en vendre-ho, doncs més ràpid serà. I, per tant, pensem que és beneficiós per a les dues parts. Així ens ho vam explicar. Pensem també, ens vam explicar que el preu és un preu tassat, que dista poc de si vas a l'adquisició voluntària i de l'expropiació, el preu serà molt poc. El tècnic explicava que n'hi haurien alguns criteris que podria primar o que podria puntuar d'una manera més positiva en aquest procés d'ara que en el de l'expropiació, que és un expedient més tancat i més encorsetat, però són qüestions tècniques. Però li explicàvem a la gent que no podem ficar un preu, no se pot negociar, vull dir, així no estàvem parlant de negociar ni de pactar un preu com se pot fer en l'àmbit privat, que des d'un punt de vista lliure tu pots pagar el que cregues o el que vulguis per un terreny si t'interessa moltíssim, encara que estigui molt per el valor de mercat. Això no és aixina, s'ha de seguir uns paràmetres marcats per la normativa. I es vam oferir ja un preu, vull dir, estimar de moment. El preu s'ha encara de concretar en tots els elements que cada una de les finques tinga, si tenen cases, si tenen edificacions, si l'hort està en producció o no, si, bueno, tots els elements que tinga, això s'ha de puntualitzar, i ahir també estarà el treball ja més minuciós de l'assistència que anem a contratar en breu per a afinar aquesta valoració. Però la valoració que el tècnic municipal té ja feta, és el que li vam dir a cada un dels propietaris de manera estimada, i en això estem treballant. Jo, de moment, i això va ser el primer contacte a nivell nostre, després l'ha fet ja a nivell tècnic en molts propietaris ja, i tinc que dir que en principi la percepció dels propietaris aquest dia no va ser roïna, van entendre el que ens diem i ja veurem això en què se materialitza. Nosaltres tenim aquesta intenció, adquirir de manera voluntària, de mutu acuerdo, totes aquelles parcel·les que puguem, i la resta, expropiació. És un poc el que es vam explicar. I en això estem. I aquí estem a la playa, n'hi ha un projecte que, per cert, tu i jo li tenim molt de carinyo, i tots els veïns de la playa que visiten la playa, podem dir que és el coll de botella en aquests moments de la nostra playa, de la circulació, és la Mediterrània. Com la tens? Nosaltres, ja sí, també ho he comentat diverses vegades, tenim la intenció, si podem en aquest any, de moure l'expedient i de dirigir-lo per mig d'algun gabinet d'expert per a que puguem veure la manera d'allò donar-li una solució. En aquests moments no ho hem adjudicat encara, perquè estem treballant, els tècnics estan centrats en el tema de la pantalla verda, i necessitem passar aquest impàs per a poder-se centrar en un altre. És un tema ja, en aquests moments, jo no dic en el passat, en aquests moments i en la previsió de treball que ens havien marcat per a aquest any, en el que ens hem ficat una partida pressupostària per a contratar una assistència tècnica per a la Mediterrània, en aquest moment el tenim en aquest punt. Els tècnics estan treballant en el tema de la pantalla verda
i una vegada això s'hagi orientat i s'hagi adjudicat l'assistència tècnica, passarem al treball per a adjudicar l'assistència tècnica per a l'apertura de la Mediterrània. Nosaltres el que volem explorar, ja t'ho he dit així diverses vegades, és alguna fórmula alternativa a la urbanització. Allí el que no hi hauria ningú problema legal ni tècnic seria urbanitzar, que és el que s'ha de fer, el que les lleis urbanístiques ja des de fa molts anys diu que s'ha de fer. Avui en dia no se pot obrir un carrer en els mecanismes que fa anys s'hi haurien, perquè hi ha molta gent, veïns que volen aportar i expliquen el seu cas, gent que té propietats a l'Avinguda Mediterrània, a la zona més cap al riu, sí. I expliquen que allí fa anys van cedir, van fer un document, van donar, sí. Se'ls va expropiar. Este sistema ara no es pot fer i ara el que les lleis marquen és que les persones que volen obtindre un benefici per a la seva parcel·la, que la transforme en una parcel·la urbanitzable, en una parcel·la urbana, edificable, volia dir, tenen que col·laborar en els costos d'urbanització, el que s'entén vulgarment per urbanitzar i que la gent ha de col·laborar, ha de pagar els costos. Això s'ha fet en moltes zones a la platja i al poble, tant urbanes com urbanitzables, que també s'han desenvolupat per aquest sistema. Aquesta era la fórmula. Si s'haguera ficat en marxa aquesta fórmula no hi ha ningú problema, possiblement faria anys que està en marxa, però el que va limitar això fa anys no ho sabem, no sabem per què se va parar, no sabem per què, havent projectes d'urbanització molt avançats en la casa, no se va executar, i això és el passat i ahí se queda. En el present, la valoració que hem fet nosaltres, ja des de fa uns anys, no ara, era que acabant d'eixir fa uns anys enrere d'una crisi urbanística i social molt forta, no tenint la necessitat de sòl, d'adquisició de sòl en la platja, perquè tots sabem que queden molts solars disponibles encara ja urbanitzats, en la zona ja consolidada i oberta els carrers i transformada en solars, pensàvem que no era el moment de ficar damunt de la taula un procés d'urbanització que carregara de costos als propietaris. I això és la veritat, perquè en definitiva els propietaris són els que després han d'aportar. I no ho hem fet per aquest motiu. Nosaltres no hem executat o no hem tirat endavant de manera directa, fórmula directa de l'Ajuntament per gestió directa, la urbanització d'aquests dos sectors, que ahir se divideix en dos sectors, precisament per això pensàvem que no era un bon moment carregar de costos als propietaris, i per aquest motiu. Què anem a fer ara? Explorar fórmules alternatives, entenent per el bé públic, entenem que sí que tindrà una utilitat d'interès general l'apertura d'aquest tram. Explorant això, mirarem de quina possibilitat podem fer alguna fórmula mixta que no siga una expropiació tal qual, sinó que siga una fórmula mixta en el que tu ara agafes els terrenys i en posterioritat li dius al propietari que els costos d'urbanització no se'ls va a eximir, no va quedar exento de pagar-los, però potser en un futur ja veurem quan... Aquesta és la fórmula, com dic, s'ha de mirar, i són els tècnics els que ho han de dir, jo ho dic en les meues paraules, que són molt simples, però això és el que volem ficar damunt de la taula. Obrir-lo per interès general i que els costos d'urbanització se puguen diferir en el temps i se puguen aplaçar. En la qual cosa, i el que vull dir és que segurament el resultat serà que tindrem en un futur, esperem que no molt llarg termini, el vial obert o aquest tram que queda obert, però que no s'haurà produït un procés d'urbanització, és a dir, els terrenys que n'hi ha per allí no se convertiran en solars automàticament perquè no hauran compartit els costos d'urbanització els propietaris que allí tenen. I això és un poc, no sé si la gent m'entendrà, però és un poc la traducció en paraules simples de lo que tenim en ment. Com dic, farem el mateix quan ho comencem a treballar, quan tinguem adjudicat els redactors d'aquest treball tècnic, i quan vegem alguna opció més clara, convocarem els propietaris, convocarem a la gent que seria afectada de la zona, de l'àmbit, i els explicarem en què consisteix el que volem ficar en marxa. I sobretot per això, perquè la gent sàpiga la conseqüència que tindrà, ja no el ciutadà que la disfrutarà, sinó el que té propietats allí. És que els almassorins, des de luego, podrem estar més d'acord o menys d'acord en el tema de la avenida Mediterrània, curves, estreta, voreres, però el que sí que estem tots d'acord és la necessitat d'obrir-la ja per fer dos vials, com aquell que diu. És una necessitat.
És una necessitat i se veu. Si ja fa anys que s'havia apreciat aquesta necessitat, perquè fa molts anys que està aquest tram d'uns 300 metres que crec que és pendent, ara, quan des de fa uns anys s'ha ficat en funcionament la unidireccionalitat del passeig marítim, s'ha vist encara més que la gent ho disfruta i com ho disfruta, perquè nosaltres lamentablement no tenim un passeig marítim per a que d'una altra manera, no tenim una configuració de passeig marítim diferent i hasta fa 3 anys o 4 que van ficar en marxa la unidireccionalitat, doncs no teníem, recordem que eren escassos, molt poquets els tramos en els que se podia caminar de manera segura, pràcticament era del camí la mar al riu, no hi havia més, la resta tenien que anar per aquella passarel·la que ara encara en alguns tramos se fica dins de l'arena, que era una iniciativa útil, que jo no dic que no fora. Tindre que buscar solucions de lo que n'hi havia. Nosaltres vam pensar que n'hi havia que arriscar i que era una iniciativa que possiblement tenia detractors en un primer moment, per el mateix que hem dit abans, perquè canviava la rutina i la forma d'accedir de la gent a les seves propietats i de moure's, però que, bueno, que hi havia que provar. I jo crec que tot el món coincidirà en que, havent-se vist perjudicat jo mateixa, en la mobilitat per accedir a les nostres propietats, havent-se vist perjudicats que no ho negue, l'ús que se li dona a aquest tram de passeig marítim peatonal és increïble. En hivern la gent ho disfruta perquè hi ha molta gent que hi va igual a els que viuen i els que van a disfrutar de la platja, sobretot els caps de setmana, és molt útil, però en estiu només n'hi ha que veure qualsevol vesprada i matí. Per tant, des de fa uns anys jo crec que encara s'ha vist més la necessitat de que això sigui un continu, des del camí en blanc fins al final, que sigui un continu i que no se vegi interceptat per aquest tramo de 300 metres, que és una pena. És una necessitat que tots podem veure dia a dia i que no podem permetre que passi molts anys més d'esta manera. I que segurament, si els accessos se van millorant, si la forma de circular per el passeig marítim millora, podríem anar millorant en algunes infraestructures, podríem anar oferint a la gent pues, segurament més recursos, pensant coses novedoses conforme hem vist que, mira, este any, en quatre coses que hem anat pensant, com la vida a la platja s'ha anat millorant, d'iniciativa pública i privada, com no, com els locals privats, cosa que no tenim nosaltres que veure més enllà de que oferir el procés de licitació i donar la possibilitat de ficar terrasses i totes aquelles coses que ens demanen que no fiquem ningú problema, però vull dir, si se millora en tot el tipus i la forma de circulació i la vida i la manera de moure's en la platja millora, possiblement també tindrem més recursos i podrem anar pensant cada vegada més coses i possiblement podrem fins i tot demanar una altra bandera blava, que és possible que si se millora la manera d'accedir a la platja i se millora la forma de que la gent se moga per la zona, pues és possible que això també se puntue d'una manera més positiva i tinguem una, dic jo, espero que Joan Antoni ho tingui en compte i el company regidor de platges que ha tingut un èxit molt gran en l'obtenció d'esta bandera blava primera per Almassora, pues que per a l'any que ve continuï treballant i també la demana. Jo crec que ha sigut molt, pues, una notícia molt bona per a nosaltres i seria fantàstic si tinguérem més d'una. Anem a deixar una miqueta les obres i passamos a una altra de les teues regidories, el patrimoni, perquè fa temps que no parlem també del nostre Torrelló. Com tenim el Torrelló? El tenim aparat per el Covid o seguim fent excavacions i coses? Nosaltres vam acabar este any l'excavació que teníem prevista per este any, ara fa uns mesos, s'ha acabat l'empresa que la va fer, es va entregar la memòria, ha fet una publicació, ja ens van explicar, i jo crec que ja m'he explicat així, que les troballes que han fet este any, els descobriments, pensen que són d'una importància arqueològica rellevant i està preparat pues, això, per a continuar, però que ara està en un punt ja que té una sèrie d'elements que ja tenim que treballar, a banda en seguir des del punt de vista arqueològic, mirant a veure per on se continua i proposant noves excavacions, que no anem a abandonar-lo, però ara estem en el punt de potenciar-ho. El que diem nosaltres ara està ja visitable, que ja n'han fet de visites, ja fa un parell d'anys o tres que estem fent-ne, ne farem més, enguany també n'han programat ja, ara després de l'estiu programarem més visites, crec que és una oportunitat que la gent no pot perdre anar a veure-ho perquè molta gent que va allí del poble, gent de fora, però del poble diuen, molts diuen no sabíem ni on estava, i bueno, no tenen per què, perquè no passen a diari, està en una zona apartada, en una zona que ara està enmarcada en un polígon industrial, però bueno, però és una oportunitat boníssima per a que vagin a veure, jo animo a la gent que quan ho fiquem en marxa a través de les visites ho aprofiten.
i ara estem en aquest punt, en això, dotar-lo d'elements per a que fer-ho visitable d'una manera més digna. Este any tenim en el pressupost una partida per a construir una caseta per a visitants. Tenim el projecte en marxa, no està acabat encara. Tenim el projecte de la caseta i un pla director de la zona, un poc per a veure en tota la zona què se pot fer per a que allò siga un reclam turístic, cultural, però turístic. I és això en el que estem treballant ara. Com dic, tenim a l'espera d'entregar el pla director i el projecte d'una caseta de visitants, que jo ja he vist algun abans i que és realment novedós i atractiu. Ja ho dic, espero tindre-ho pronte i poder començar a executar el que és l'obra en si quan abans, perquè en aquests moments no, la gent que va visitar-lo, quan fan excavacions tenim que llogar una caseta, un contenidor provisional, per a que la gent que està treballant pues, pugui allí apartar-se del sol o descansar un moment, però quan organitzem les visites no tenim ni un racó per a que la gent s'amagui i això no pot ser. Si volem que la gent vagi i volem fer-ho visitable, tenim que dotar de recursos i en això és el que estem. Ara estem, l'excavació no la deixem de banda, programarem més excavacions per al futur, però estem treballant ja en què dotar-lo, de quina manera dotar-lo per a fer-ho visitable. Jo ja t'he dit, ven tot l'entorn i ven conforme és el riu i el bonic que està verd i quasi ja està un merendero. Tindrem que fer allí, no? Perquè la gent sí. Això és preciós. És molt un quan entorn... Quan te fiques cara al riu, sí. És preciós. Sí. Per això, un mirador i un merendero allí per poder pues és una idea, fer paelles. Pues és una idea perquè si volem que la gent vagi tindrem que donar-li espais per a que puguem disfrutar, no només vist de l'entorn del poblat, sinó possiblement en els voltants. Algo tindrem que pensar. No, en sèrio, si podeu, ara quan s'organitzen visites, aneu, perquè disfrutareu de la vista del riu, té una vista fantàstica, i també de les excavacions, de tot el que han tret del nostre poblat, no? Que ja serà grandet, ja. És gran. Hasta fa un parell d'anys se limitava només a la part primera, la part de les casetes i la primera murà, però ara s'ha trobat un fosso, s'ha trobat la murà que arriba fins a baixar a la part que baixa i acaba el riu, i s'ha ampliat moltíssim el que és l'àmbit del poblat. Trossos de murà de distintes èpoques, que ho expliquen molt bé les persones que organitzen les visites guiades, t'ubiquen molt bé en l'ambient, en la cultura dels habitants que vivien en el poblat i també expliquen de les distintes èpoques que ha tingut el poblat, des de l'època dels ibers, dels romans, i expliquen un poc cada zona de quina època és i bueno, jo crec que val la pena. Els que no entenem res, en els que m'incloc, d'arqueologia més que a nivell aficionat o turístic, és un lloc que sorprèn i és un lloc preciós per a veure. Per als entesos creuen que és una joia, que és la persona que és responsable de l'excavació me va dir que no sé quants quilòmetres, no hi ha un altre poblat igual, per tant que ens tenim que creure el recurs històric que tenim així al nostre poble, la importància que té des del punt de vista científic, no? Per a ells ho és, fan publicacions o ho inclouen en els seus treballs científics i la part, evidentment, és la part dels entesos i que jo ho poso en valor, però els que no ho som també és un lloc al que val la pena acudir. Sí, jo com soc molt bruto, la primera vegada que el vaig visitar dic, i per aquestes pedres mos estem gastant tants diners, però la veritat és que ara en aquests moments que ja se veu molta més configuració, ja veus inclús tipus habitacions i tot, queda sí, molt bonic. Sí. Queda molt bonic. Bé, Carmina, no sé si hem fet un repàs, d'ací uns mesos tornarem a fer un altre repàs perquè l'actualitat de les obres d'Almassora sapieu i que no tinguem que estar preguntant què està fent l'Ajuntament així, què està fent en este carrer, pues tots són millores i sobretot per el tema pluvial que se patís a muntó i aquests xarcos que després passa un cotxe i mos banya a tots. Carmina, per finalitzar, alguna cosa pels nostres veïns? Jo crec que hem fet un repàs prou gran del que s'està fent i un poc el que començàvem, no? Que les obres possiblement ara se veuran en un temps
en el que se veuen moltes obres és degut al que ja he explicat, en el que estem avançant en projectes en els que hem estat treballant fa temps. N'hi haurà més projectes en marxa, perquè a banda dels que estic treballant, dels que he dit, també n'hi ha algun altre important que s'està treballant, com és la remodelació del barri de Corell, que altres vegades així hem parlat, i tindrem ja segurament algú per explicar a la gent a principi de setembre. Jo encara no l'he vist, no sé, no he vist res, però m'han dit que durant este mes d'agost l'acabaran i en setembre podrem ja explicar a la gent el que consistirà la remodelació del barri de Corell. Això també és una inversió important i també serà algo que se ficarà en marxa de manera imminent. El motiu és el que he dit i que és dir-li a la gent que nosaltres, en definitiva, quan se pensen inversions de millora, sobretot a la via pública, sempre és per això, per a millorar, que les obres són molestes, però que en definitiva i al final és per a millorar l'entorn i per a millorar la qualitat de vida dels veïns. Per tant, les molèsties si s'han de passar pues, són momentànies. Que nosaltres no tenim, ja aprofite, perquè quan venia a acabar així, he vist i l'he saludat a l'enginyer municipal encarregat de dirigir l'obra d'ahir del carrer Sant Jaume. El tècnic municipal, tant uns com un altre, destinats a dirigir les obres, sempre estan a peu de carrer, i dir-li als veïns o a qualsevol persona que tinga la més mínima queixa o suggerència o problema en les obres, que se poden dirigir al tècnic municipal que està a diari a les obres o a mi mateixa. Podem vindre a l'Ajuntament, que nosaltres, durant l'execució de les obres, no tenim ningú problema d'atendre a qualsevol persona que ens busca per aclarir qualsevol cosa, i que moltes vegades aquestes suggerències a peu d'obra també desemboquen en canvis o en xicotetes millores que s'agraeixen després. Per tant, que ningú problema. El tècnic sempre està al carrer, una vegada al dia, quasi sempre tots els dies va, a primera hora, perquè ara fa molta calor, que se'l pot trobar i que és una persona molt accessible, en concret este tècnic que hi ha ara, però tots, si fiquem un altre director d'obra, si és quan ha sigut l'arquitecte, com no, també és una persona molt accessible i que no té ningú problema en atendre a ciutadans per qualsevol cosa que li vulguin plantejar. No obstant, un comentari positiu del carrer Sant Jaume, dels veïns, és que no és com altres vegades que s'ha asfaltat, s'ha ficat la cera, sinó que així s'han canviat tuberies, s'ha canviat drenatges, s'ha fet tot, diguem, nou, i això serà ja... Clar, no és només una obra en superfície, per això també s'encareix el preu, és evident. Quan tu fas una obra en superfície, el preu unitari per metre és distint a que quan canvies i modifiques les infraestructures soterrades. En esta s'ha fet d'esta manera perquè, ara no ho recordo, però feia molts anys que no se reposava ningú tipus de canalització soterrada i feia molta falta. Carmina, moltes gràcies per haver-nos atès una vegada més. Ten plaça ja per octubre, més o menys, que tindrem lo del Corell i també el carrer Sant Fernando més en marxa. Moltes gràcies una vegada més. Gràcies a tu, a vosaltres. I a tots vosaltres, amics, moltes gràcies per haver estat ahir. Espero que hagueu disfrutat. Disfruteu de l'estiu i no vos oblideu que el Covid no s'ha acabat. Cuideu-vos. Hasta luego.